Deu Yal, un català que, bueno, ara us explicaré una mica on surt tot això, per les que no ens conegueu i per les que pues, vulgueu tornar-nos a refrescar què fem aquí i qui som, us expliquem una mica d'on surt el projecte Deu Yal i sobretot els objectius que ens mouen, no? En aquest sentit, Yal neix fa 3 anys, sí? Fa 3 anys, justament d'una discussió que tenien diverses persones que formaven part de la col·lectiva. 4 anys justament de discussions que teníem diferents persones que estàvem implicades a diferents moviments de base sobre també com no tenim cap tipus de control sobre la representació que es fa de nosaltres, de les nostres lluites, dels nostres desitjos, etc. Això ve molt atrevessat també per les lluites transfeministes que ja portàvem molt de temps, no només treballant i reflexionant sobre processos de visibilització o invisibilització, sinó també generant espais de pràctiques alternatives, no? Inspirades una mica i vinculades, no? Amb aquestes energies, vam pensar que seria interessant plantejar-nos des dels moviments de base i des de l'activisme i la militància què fer, no, amb les pràctiques artístiques i com utilitzar-les des d'una manera revolucionària o transformadora, si més no. Llavors, en aquest sentit, va passar el que passa sempre a Barcelona, ciutat turística per excel·lència, que en aquelles mateixes dates estava WordPress, que no me la pronuncio bé. Llavors, ja sabeu que el WordPress el que busca és fer des de la fotografia com un retrat del que passa en el món. Però, òbviament, aquesta mirada és una mirada feta molt des de la visió europea, eurocèntrica, blanca, burgesa, que genera com moltes distincions entre qui fa la foto, qui apareix a la foto, però també quins problemes, quines realitats valen la pena representar, quines no, i com aquestes es treballen sempre des de processos, sobretot de victimització, no, i de passivitat dels subjectes representats. Llavors, inspirades una mica per el soroll estrany que ens feia, no? Això, vam plantejar que com podíem proposar un projecte participatiu que engresqués a fer imatges. Llavors, òbviament, com totes i tots portem imatges a la butxaca amb el mòbil, no? I és un dispositiu que utilitzem moltíssim, sobretot per consumir i repetir un tipus d'imatges molt semblants, ens va semblar interessant que fos la fotografia al centre d'aquest festival, no? I bueno, bàsicament per resumir és això, vam proposar aquest festival que naixia primer d'una voluntat de convidar a gent que no se sent ni artista, ni professional, ni experta, ni res, a transitar la pràctica creativa. I així també buscar processos de selecció, però també de treball compartit, que fossin horitzontals, que no estiguessin vinculats a ningú currículum, a ninguns premis o reconeixements específics, sinó que fossin espais de debat i utilitzar la pràctica artística i la imaginació com una eina interessant de discussió, no?, pels moviments de base i el que ens passa. En aquest sentit, també som molt conscients de que a vegades les urgències és important, com ens treu molt de temps a pensar coses interessants que a llarg plaç ens són útils, no? De la mateixa manera, també la falta d'arxius. Arxius que expliquin les nostres imatges i els nostres imaginaris i que no només serveixin al record, sinó també a la referència, és a dir, buscar una arxiva que ens serveixi també d'espai d'inspiració. Doncs pues tot això, i ja parlo jo, és una mica el que neix d'un llarg i el que volem i seguim impulsant. No volem ser un festi puntual, no volem ser una activitat més dins del circuit contracultural de Barcelona, sinó que volem ser un espai autogestionat, que visqui, que convisqui, que estigui compromès diàriament amb tot el que passa, però que posa al centre la producció artística i sobretot col·lectiva i autogestionada. És a dir, que ningú tingui que pagar o no sigui un privilegi ser artista, bàsicament. Ja està, no? No veus? Sí, bueno, sí, potser faci que les ganes, que no sé si estic tapetjant algú, però les ganes de reproduir que aquest projecte, nosaltres l'hem fet aquí perquè totes vivim al context de Barcelona, però que la nostra idea és a la web, hem penjat tota la informació que hem anat recollint a través de crear tant el festival com el projecte, amb la idea que això s'exposi, que la gent ho reprodueixi allà on pugui, on vulgui, amb les modalitats que vulgui. Sí.
Sí, que també ens agradarà compartir com es fa aquest festival i no morir en l'intent, que bueno, encara no sabem si estem vives o no, però sí. Clar, llavors, en realitat una mica el que ens porta avui aquí és aquest catàleg que l'hem fet de la Mamba Home, llavors també era una mica que expliqués a vosaltres que una mica qui sou. Doncs pues va néixer el 2015 i és un projecte doble, com té una part d'impremta, no? Com d'ofici d'autoocupació, de servei d'impremta, com des de la part més artesanal, d'enquadernació, serigrafia, i inclús ara estem com amb el daurat, coses així, i la part més digital de com processos més de producció en sèrie, no? Llavors aquesta és la part com que ens sosté, i llavors hi ha la part editorial, que és com la branca política des d'on pues, poder publicar continguts pues, per convicció, per difusió i així. Llavors, dintre de la trajectòria de Bauma hem anat tendint molt com des d'una perspectiva anarquista a la memòria, molt també de la mà de la màquia, que si coneixeu que us pregunto en altra ocasió, si no ens podeu preguntar després així entre passadissos, i com el transfeminisme també, i l'autonomia, no? Si han sigut com els títols que ens han anat sorgint més aviat, i hi havia alguna cosa d'això que ressonava molt com amb la ideologia d'Ullal, la pràctica d'Ullal, no? I aquest concepte de l'activitat artística en constant interacció amb l'activitat política, no? I l'arxiu, no? Aquesta cosa de la memòria, llavors era com, hòstia, és que això de cada enfisi, no? Era com tenim la infraestructura i les màquines de dir, hòstia, doncs que dintre dels moviments socials hi hagi una penya fent aquest esforç i que puguem materialitzar-ho en algú que perduri, no? Igual pot generar també un altre tipus de relat llarg plaç fora d'internet, no? I fora de l'experiència concreta del festi, els dies del festi, no? Llavors, doncs d'aquí va sortir una mica la proposta. Sí. Bueno, recollint el que deia, és fort perquè des de l'assemblea d'Ullal, que som els que estem, o sigui, som 6 personetes, 7, en funció del moment de l'any, sempre havíem pensat, hòstia, que guai tot el que estem fent, però d'una banda ho tenim tot guardat segurament digitalment, i després tenim les produccions, que poden ser de metro i mig per 3, saps, que ocupen un muntó, i no tenim recollit en cap format, però era una feina inassumible. I de cop, a finals de la segona edició, ens va arribar un correu màgic, on va una... s'oferia com a col·laborar amb nosaltres a fer aquesta feina. No ens ho podíem creure, vam cridar molt quan vam llegir el correu i després ja ens vam posar la mà a l'obra. I ha sigut un procés d'un curs sencer poder crear aquest catàleg que té l'Amàlia i que està allà a sobre. Jo us faré només una mica de teaser, perquè la idea és que us el compressi, o sigui, no us estriparé total. Aviam, anem a ser sinceres, això és per nosaltres, però per vosaltres també, i tenir això és un regal. Llavors, bàsicament és un compendi de fanzines, perquè el fanzine també és una idea que hem tocat bastant dins del festival i que ens volava força. Llavors, el primer repte que vam tenir és com recollim d'una banda tot el material que hem exposat en les edicions i com recollim d'altra banda tot el que és el nostre ideari polític i l'ideari polític de les col·lectives que ens han ajudat durant tot aquest temps. Llavors, la Lola i l'Anna li van donar moltes voltes i vam acabar amb aquesta idea de format, que són 5 llibrets on es recullen, d'una banda, tot el que és l'ideari polític amb textos que han escrit col·lectives que ens han acompanyat, com... Bueno, crec que tenim gent per aquí. Sí, bueno, Memòria i Resistència, Corta Polsa... La màquia també ha escrit, etc. Llavors això ho tenim com en un llibret a part, que seria com la part més política, i després hi ha una sèrie de llibrets que recullen les 5, els 5 eixos o les 5 categories en les quals nosaltres estructurem els treballs o organitzem els treballs que participen dins la mostra o el festival. Que intentaré dir-les de corrillo, però normalment se m'obliden. Llavors tenim Dents Tortes, que té a veure amb tot el desafiament i la resistència de cossos i menys no normatius dins el sistema. Tenim Fent Saliva, que són tots els projectes que ens fan salivar, que tenen un horitzó, que hi ha una utopia palpable, no? Que ara mateix estan funcionant i que és com una categoria molt maca en el sentit de, bueno, perquè fem aquesta feina, doncs perquè
hi ha coses que succeeixen. Tenim Dantera, que és quan apretes la boca una cosa que és tot el que recull totes les violències, els atacs, que rebem pues, de part d'institucions, nazis, etc. etc. A queixalades, que són victòries, són lluites que estan conquerint queixalada a queixalada espais de poder hegemònics, no? I són petites victòries. I em falta una... Pa luego. Pa luego. Que és tota la part d'arxiva, que és tota la intervenció o no de treballs que tenen a veure amb arxiu, amb memòria, amb recollir històries. Llavors, aquestes són les cinc categories. Pensa-li va ser. Sí, jo crec que les tinc. De fer a dones, sí. Que sempre em passa això. Però bueno. Vale, i aquests són els cinc llibrets que recullen a aquesta darrera edició de 2024 amb tots els textos que les artistes i les col·lectives que han participat han escrit i recullen els treballs. O sigui, a part d'això, hi ha dos superpòsters que aquí sí que estan un, no? Els dos. Que recullen tots els treballs de les segones edicions, i aquesta és una superideaza que van tenir, perquè òbviament si volíem recollir tots els textos i totes les fotos, totes les imatges dels 3 anys, seria com l'enciclopèdia aquella, saps, por fascículos. Llavors van tenir aquesta superidea de poder editar aquests dos pòsters que recullen tots els treballs i tots els textos de les edicions passades. I això seria una mica el pack que us podeu endur si us apropeu a la tauleta de negre, on hi ha les companyes l'Anna i la Roma. I a més a més, aquí, no sé on està... Què busques? En com es fa el festival. Sí. Ah, no, tenim una intervenció meravellosa que ens va fer l'artista residente, Anna Fando, on aquí teniu el mapa de com heu de fer el festival. Com hi ha? Per tant, no són només memòries, sinó proposta. També, fent saliva, a queixalades... Està tot ficat allà dins. És un petit manual, també. Bueno, i només dic que l'edició és com preciosa, amb la gometa, amb tot, aquí, que sembla que vagi tot junt, però no, en veritat, sí. No sé què més dir-vos, penya. Bueno, aquí jo volia nombrar que el disseny i la proposta de l'estructura aquesta va ser de la Noa Varela i que hi havia com una mirada d'intentar com portar una mica l'experiència expositiva com en el format paper, no? Que no és com... Que era, no farem un llibre de fotos a l'ús o no, sinó com... com un llibre pues, en el que t'has de parar, que agafes un, que agafes l'altre, no? Que hi ha una interacció concreta amb l'objecte en si, no? Que és superbona. Sí, sí. Sí que des d'avui també estem molt contentes que al final el format que ha pres com la manera de recollir les tres edicions és molt ullant, no és això com de tu has de remenar, has de jugar, tens com una part de tenir-ho com tot recollit en els pòsters, però després també com anar desgranant més a poc, vull dir que això realment... Jo crec que també aquesta compartimentació i aquestes parts desmuntables també com m'aboca molt la quantitat de penya que ens ha ajudat a que això passi, l'ajuda de tothom, sigui artista, sigui participant, sigui el que sigui, o sigui, realment ja és molt de totis i encara que aquí som sis fringadis, que sempre estem molt ben acompanyades, encara podem estar més, o sigui que si voleu venir ja està obert per tothom, però no. Sí, sí. Sí, també des d'aquesta part de que vale, doncs nosaltres som una mica el grupet motor que va fent com tota una tasca més constant, però que tot aquest treball doncs amb totes les col·lectives que participen de, no, els projectes que es presenten cada any, tenim uns espais de debat que al final és un espai molt xulos perquè molts cops doncs, participen col·lectius que hi ha gent que sí que treballa coses vinculades amb les pràctiques artístiques, però molta gent no. Llavors és com tenir un dia de dir, vale, anem a fer la selecció dels projectes d'aquest any de Dantera i es generen tots uns debats al voltant de quins relats s'estan fent de l'acció política que anem fent, quines imatges estem generant, quins discursos, o hi ha tot de reflexions al voltant de la imatge que no tenim altres espais en el nostre dia a dia que es donin. Llavors, això és molt xulo. I també, Bejara, ara com mirem no, el catàleg i les coses que vam fer els últims anys, també ens interessa fer una reflexió de com es va fer el festival i quins problemes o reflexions que nosaltres vam treure dels projectes que vam rebre nosaltres, no? I ara que mirem cap enrere els projectes que vam rebre o les propostes que teníem, ara podem veure també
què és el que volem fer de cara al futur, no? I per exemple, si pensem com ja l'ha evolucionat o com l'interès que hi ha al projecte, el 2022, per exemple, pensem, no?, com que diem que Puyal és un projecte, un festival de fotografia transfeminista, això va fer que molts vam rebre com molts projectes feministes, de cossos, i que, en canvi, encara que nosaltres estàvem pensant que podria haver-hi com més propostes dissidents i tal, no és veritat. Sí que vam rebre com projectes que hi havia com els cossos normatius i tal, i això com que ens va fer com pensar, reflexionar què és el que estem fent aquí i quin tipus de discurs hem de posar aquí, quin tipus d'èmfasis hem de tal perquè altres projectes arribin. I de fet, com que després de la primera edició, que va ser el 2022, nosaltres vam pensar quin tipus de difusió de cara a les persones que s'interessen d'enviar els seus projectes o de participar d'Ullal d'alguna manera, podrien enviar els seus projectes. I al final, per la nostra sorpresa, el 2023 els van rebre com molts projectes dels que es relacionaven d'alguna manera amb salut mental. I això per nosaltres sí que ens va fer, bueno, ens va obrir una finestra al cap, en plan que les categories que tenim no tenim especificat o no les tenim com molt ben pensades, com abarcar aquest tema i que és una reflexió que la tenim pendent i que la volem tenir de cara al futur, però sí que és interessant com de pensar com les individualitats pensen en Ullal com un espai per proposar com les, no sé, els seus projectes artístics. Èmfasis de, en plan, com fem això, no? Com més persones, més projectes col·lectius puguin participar d'això. I internament, el que vam fer va ser com d'anar a les assemblees, de parlar amb els col·lectius, de dir que a Ullal podeu presentar projectes col·lectius, no només individualitats, amb perspectives de professional que una persona pugui fer fotografies, i això sí que va ser molt interessant perquè a l'última edició sí que vam veure molts projectes col·lectius i a més, no només que vinguin com col·lectius a participar i tal, sinó un interès de les artistes i les persones que van enviar els seus projectes de participar a la elaboració de l'exposició, no? Com de posar les seves mans a posar les fotografies allà i no només el seu projecte, sinó els projectes de les demés. I això sí que per nosaltres, que clar, era el que la Júlia, l'Amàlia i Edu explicaven abans, no? És un projecte que són molt poques persones, però si el col·lectivitzem i si fem aquest, bueno, que Ullal sigui de totes, de totis, és, o sigui, que el model de festival es converteix en un projecte més de codi obert, que això sí que ens interessa molt. I una cosa xula que explicava ella i que hem discutit molt és que, com cada any, les lluites que travessen també aquest territori, entès àmpliament, varien o posen èmfasis en situacions diferents, cada edició les temàtiques també han acompanyat això. Llavors, mirant les tres edicions també veus quines inquietuds han travessat més o quines d'alguna manera han mogut més la necessitat de visibilitat o d'explicar aquestes històries. I juntament amb el que deia la Laura, que aquest any hem tingut molts projectes col·lectius, el tema central ha sigut l'ocupació, per exemple, no? Que a més ara és una cosa que està extremadament perseguida i que està sent una pèrdua, no? De les nostres lluites a la ciutat de Barcelona. Llavors és interessant com també aquest arxiu també ens permet analitzar políticament què està passant, no? I com vibra la resistència en aquest sentit. Llavors creiem que és guai també com el document de treball i d'investigació. Sí, i també com un model de coses que nosaltres vam començar a fer a partir de la segona edició són les visites guiades, que això com que també dona com la possibilitat de les persones d'accedir a les exposicions no només amb una visió individual i d'interpretació de l'obra a partir del que veuen, sinó també de tenir un contacte amb l'explicació i també a l'última edició que les artistes puguin participar d'una manera més, no sé. Sí. I això sí que també aquest any sí que va ser molt bonic. Sí,
Llavors també una mica, o sigui, ara és com tot superxulo, també és veritat que en plan posar sobre la taula que a nosaltres ens fa superfelices ara tenir això a les nostres mans, fer el, tot el procés per arribar a fer aquest catàleg ha sigut tota una movida i també com que ens semblava interessant com compartir aquestes reflexions de pues ens va encantar la idea, alhora era com, vale, pues les mateixes poquetes mans amb tota la gent que ens anem donant suport col·lectivament, però al final les poquetes mans que estàvem tirant endavant el festi era este año es el festi i el catàleg, i que això també ens va portar pues, a moments de no poder-li dedicar tota la calma o tota la cura que fer això requeria i que sort pues, de fer un bon home, i que ha sigut un procés molt guai, però que nosaltres en molts moments dèiem hòstia, vèiem que no estàvem podent donar-li l'espai i els tempos i la cura per fer-ho com caldria, i això ens va passar pues, a portar a fer una primera tirada de catàlegs, que hi havia uns errors, llavors, vinga, bueno, com ha sigut també tot un aprenentatge que també passa pues, per quan fem les coses de manera col·lectiva i autogestionada, però que ens han servit molt per també per repensar els ritmes del projecte, els ritmes de com cuidem les relacions amb els altres projectes, amb qui fem coses, i de pensar, hòstia, pues, si tornem a fer coses així, què podem aprendre no, d'aquest procés. És el que vam escriure a nosaltres i diu: per nosaltres la pràctica artística és un espai que acull les diferències i treballa des d'aquestes. L'objectiu de reapropiar-nos de la producció d'imatges no és reforçar processos identitaris. Volem seguir explorant el caràcter performatiu de tota construcció identitària. La fotografia esdevé així una tecnologia fructífera per explorar les diferències insumises i donar-los forma. Algú s'anima? Però què consisteix? Abre una pàgina i... O si vols que... Bueno, això és de la màquia Savigi, una de les col·lectives que hem format part. La nostra proposta és la construcció d'un front feminista internacionalista, revolucionari per la defensa de la vida. Per això apostem per l'aliança de dones, identitats de sexe, gènere i dissidents davant les violències estructurals. Aquesta aliança va més enllà de la coordinació o el suport simbòlic i consisteix a construir relacions polítiques i organitzatives en el pla estratègic. Els objectius són, d'una banda, donar respostes a les necessitats materials, emocionals i polítiques de la realitat quotidiana i de l'altra, confrontar els sistemes de dominació.